El Tribunal Superior de Justícia de Catalunya ha decidit que el judici contra el repetent Lluís Salvador i també per a Josep Maria Jové i la consellera Natàlia Garriga per a l'organització de l'1 d'octubre se celebre entre els propers 2 d'octubre i 29 de novembre i durant 14 sessions. El judici s'havia de fer entre este abril i maig, però l'avançament de les eleccions catalanes el van fer ajornar. No obstant això, la previsible aprovació de la llei d'amnistia podria fer-lo suspendre temporalment o de forma definitiva. De fet, les defenses ja han anunciat la intenció de sol·licitar l'anul·lació del judici quan s'aprova la llei d'amnistia, que afecta de ple la causa oberta pels preparatius de l'1 d'octubre. El Tribunal Superior ha rebutjat els intents de les defenses de suspendre el judici per la imminència de l'entrada en vigor de la llei d'amnistia. La Fiscalia demana 6 anys i 3 mesos de presó per a Salvador per malversació agreujada, prevaricació i desobediència.